que tenim l'oportunitat ara, amb la nova convocatòria, de reparar algunes coses. Per exemple, integrar, sé que s'ha treballat molt d'atenció, s'ha treballat molt bé, però n'hi ha coses pendents. Integrar a més gent, no només conceptualment, sinó en equips, més cultures científiques diverses. La universitat és molt plural, és molt diferent, i la gent s'ha de sentir igualment integrada en un projecte tan capital, tan carta de credencial com és el campus d'excel·lència. I per tant, hem d'aprofitar aquesta oportunitat. No només per fer el clúster del coneixement de la Politècnica i en tot les unitats de cursos, sinó també d'integrar dins de la nostra universitat de la seva diversitat. I finalment, parlem de finançament. Per què l'opinió d'aquesta universitat no és un nou sistema de finançament on, per exemple, no només estigui el barem o en criteris tradicionals, sinó també, per exemple, introduir el criteri de l'aprovació per resultats? Crec que això, sincerament, ens afavoriria molt a una universitat generalista i amb tanta potència investigadora com